Arriba el mes de març, un mes important perquè celebrem el Dia Internacional de la Dona. Des del nostre espai volem debatre sobre la corresponsabilitat, sobre la necessitat col·lectiva de canviar la mentalitat i l'actitud cap a allò domèstic i familiar. El primer pas implica un compromís per part de les persones que conviuen, buscant noves formes de col·laboració i solidaritat per avançar cap a la igualtat d'oportunitats entre dones i homes. L'objectiu de la corresponsabilitat és que tots els membres d'una mateixa casa tinguin els mateixos drets i deures en l'equilibri de cuidar i ser cuidades. La corresponsabilitat en les cures ha de comprometre tant a les famílies com l'Estat i les regulacions del mercat i el tercer sector. Per tal d'aconseguir la corresponsabilitat compartida, hem d'acabar 1. Amb l'educació sexista. 2. Amb la percepció de poder i privilegi que el patriarcat atorga als homes. 3. Amb la invisibilització i falta de valoració de les tasques domèstiques i de cura, ja que no tenen reconeixement social ni econòmic. I 4. Amb la falta de suport social i laboral per facilitar la conciliació. Al 2021 donem un pas molt important en matèria laboral, ja que el Reial Decret 6/2019 d'1 de març equipara a 16 setmanes els permisos per naixement. Des de l'1 de gener, els permisos són iguals, intransferibles i remunerats per naixement, una mesura legislativa necessària per tal que les dones no hagin de renunciar a la seva vida professional per ser mares. A més, aquestes mesures poden tindre un efecte positiu en l'augment de la taxa de natalitat.